el planeta se'ns ha fet petit, o el nostre sistema econòmic ha fet el planeta petit, i ara hem d'actuar en conseqüència. I això afecta, doncs, la nostra manera tant de viure com de conviure. És a dir, que hauríem de repensar, doncs, des de com ens transportem, de què treballem, d'on anem de vacances. És una manera de reentendre la nostra manera de viure al planeta. En aquest sentit, m'agradaria portar la dada i data del que es coneix com Overshoot Day, o dia d'accés de la Terra, que és el dia en què la humanitat hem consumit tots els recursos que la Terra és capaç de generar en un any. Això l'any 2019 va passar a finals del mes de juliol, que és el mes número 7 de 12 mesos. Vol dir que en mig any estem consumint més del que ens pot donar la Terra. Per tant, hi ha una situació de crisi evident perquè el planeta ha arribat ja al seu límit i perquè com a consumidores estem actuant d'una manera molt irresponsable davant d'aquesta situació. Un actor que és molt rellevant dins de la part d'emergència climàtica són la ciència, que ens diu que ens queden 10 anys. No? És a dir, que no només que hem de transformar el nostre model de producció i consum, sinó que ho hem de fer molt de pressa, en molt poc temps. Llavors, per tant, això fa que les agendes s'accelerin, també la part institucional, i però que els moviments es vagin augmentant el volum de les seves accions. Aquest últim any, de fet, han nascut com a molts grups nous. Ara mateix a Barcelona hi ha 7 o 8 grups que es reconeixen dins del marc de la justícia climàtica, no? I a més reconeixen totes aquestes interferències del model de producció i consum, no? Que acaba repercutint en emissions i, per tant, en incrementar la crisi climàtica. Sí, de fet, el consum és una de les eines que tenim per replantejar-nos com vivim i com satisfem les nostres necessitats. Aleshores, per això, bueno, Opcions ens agrada bastant parlar de practicar consum conscient, perquè implica posar consciència en aquelles accions que fem en el nostre dia a dia i replantejar-nos com resolem aquestes necessitats. Tot el consum que sigui tornar a consumir molt a prop d'on es produeix, tornar a consumir als barris, tornar a consumir a producció el màxim local possible, doncs té molts valors positius, no només el del consum, sinó també el del teixit social que reforça les economies locals. De fet, jo crec que una de les paraules clau en tot això és el tema de la corresponsabilitat. Perquè nosaltres, evidentment, a casa, en les nostres llars, clar que podem intentar consumir a granel, podem reduir els envasos, però el que necessitem és anar a una botiga i que no ens trobem productes hiperenvasats. I això, les ciutadanes, les consumidores, ho podem fer, però tenim un topall, que aquí és l'administració pública, que ha de ser una garant d'aquestes polítiques. S'ha de tenir aquesta consciència de l'impacte del consum i de les ciutats com a espai ara mateix de concentració de consumidores i també com a espais de gran possibilitat de transformació. D'aquí que l'administració pública pot fer moltíssim en la part informativa, en la part formativa i en la d'obrir espais de participació pública reals perquè la gent pugui sentir com a propi els processos de transformació. Crec que és una de les parts també més importants. Sí, nosaltres sempre comentem que els canvis sempre són difícils perquè implica un canvi d'hàbits, un canvi de mentalitat en algunes ocasions, i el que reforcem molt és que el fer-ho en companyia de més gent ho facilita tot molt més. I en aquest sentit, doncs, unir-se a certes cooperatives o moviments socials en els quals certa connexió amb aquests moviments, creiem que és molt positiu a l'hora de començar a fer canvis en els teus hàbits de consum. Sí, deia Gramsci, no?, que és pessimista de la intel·ligència però optimista de la voluntat, no? I crec que en aquests 10 anys que ens queden, no?, de lluita per la crisi climàtica, doncs hem de posar molta voluntat i molta voluntat col·lectiva. I hi ha com a pulsions que ens fan veure que hi ha molta gent que està canviant de consciència, no? Fins i tot els mitjans estan parlant d'una altra manera de la situació actual, i molta gent que s'està connectant per mobilitzar-se, no? I això és l'esperança que tenim, és envoltar-nos de la millor gent durant aquesta dècada que està plena de reptes.